Hola a tots i a totes, estic aquí perquè vull explicar-vos un dels 6 pòsters del projecte Esparsana, concretament el del microdescansos. Com ja sabeu, l'alumnat passa molta estona assegut i això és el principal factor de risc que s'associa al dolor lumbar. Per tant, s'aconsella, els experts diuen que s'han de procurar que les classes siguin el més actives possibles. Dins d'aquesta activitat hem pensat en fer de 9:50 i a la 1:05 2 minuts de descans, és a dir, és un temps que no consumís temps de classe, realment serveix perquè quan entrem a les 9:50 o 1:05 es concentren, els xiquets facin aquests estiraments i és un poc com oxigenar, donar-li moviment al cos i que el relaxi la musculatura. Per tant, aquests estiraments són 5. El primer és agafar simplement el cap, inclinar-lo cap a un costat, simplement les mans guien el cap i aguantem durant 10 segons l'estirament. Després canviaríem a l'altre costat, sempre fent les dues parts, sí? I després aniríem al número 2, que és una lleugera rotació, d'acord? Anem a un costat i després anem cap a l'altre. Això ho mantindríem 10 segons cada un d'ells. Després passaríem al número 3, que estira l'isquiotibial, que és agafar-se la cama, però no l'agafarem d'ací de davant, com diu la imatge, sinó que l'agafarem de darrere per a no aplastar el genoll, així, i després canviarem a 10 segons a l'altre. Tots els estiraments es fan en posició en la cadira, asseguts. El número 4 és un estirament de glúti, que també va molt bé. Després, una vegada està creuada la cama, agafem el peu i el genoll i ens incorporem una miqueta cap avant perquè tiri la fibra del glúti major i després canviem a l'altra cama, sí? I ens quedarien 10 segons més. I per últim lloc tenim una elevació dels braços, uns estiraments que pot ser inclinant a un costat i inclinant a l'altre. I amb això ja tindríem els microdescansos fets. Moltes gràcies.